Us presentem el que hem anomenat i que us estan repartint el Pla de xoc per la democràcia i la transparència en la vida pública i contra la corrupció. Vosaltres ja el batejareu, suposo, en un nom més curt, però nosaltres hem volgut batejar-lo en aquest nom. Ahir n'hi ha una sèrie d'iniciatives que són bàsicament proposicions de llei. Ho hem volgut utilitzar d'esta manera, és a dir, fer iniciatives legislatives, perquè entenem que això és un debat que mereix un debat plenari i que mereix el rang d'iniciatives legislatives. També, per altra banda, per a que la mesa tinga l'obligació de tramitar-lo i de que se debata en el ple. Hi ha dues iniciatives que fan referència als regals i a les atencions protocolàries. Una, que és la primera que teniu, que fa referència a aquestes atencions protocolàries i regals que reben els funcionaris, les autoritats o els empleats públics. Més bé les autoritats, no? I el registre que d'aquestes atencions protocolàries i aquests obsequis necessàriament s'haurà de registrar i s'haurà de publicar aquestes atencions. Des de la llanda d'anxoves de la que parlava la senyora Barberà, però també els trajes de Milano hauran de publicitar-se ahir amb la raó per la qual ha sigut rebuda aquesta atenció protocolària. Teniu el text ahir. Els textos estos són els que anem a presentar a falta d'alguna traducció, que veureu que estan en castellà i els presentarem en valencià o en les dues llengües, a falta d'alguna correcció tècnica o a falta de donar-li forma, que alguns hem de donar-li la forma concreta d'on ubicar-los, però els textos són els que estan. L'altra iniciativa el que regula són els regals que fa l'administració, les atencions que fem com a administració pública, o que fa el càrrec públic o l'autoritat, que té una partida per a aquest tipus d'atencions que moltes vegades, com no se pot fiscalitzar i no se pot controlar, se converteixen en partides de dubtosa finalitat on van aquests diners públics. És a dir, jo tinc una partida per a fer una atenció perquè vaig de visita a una altra comunitat autònoma i tal, però com això no ho controla ningú, al final jo en aquesta partida puc fer absolutament el que vulgui, perquè ningú se va enterar el que he fet en aquests diners. Nosaltres el que plantegem en aquesta proposició de llei és que la discrecionalitat no està renyida en la transparència, en el control, i no és sinònim d'arbitrarietat, perquè així el que s'ha convertit la discrecionalitat és en arbitrarietat, i no és el mateix. Jo discrecionalment, segurament com a càrrec públic o governant, que vaig a visitar a una comunitat autònoma, podré decidir que porte una atenció protocolària. Però la gent ha de poder-ho saber, els diputats han de poder-ho fiscalitzar, això, que fins ara no està fiscalitzat. Quan dic els diputats, dic els ciutadans a través dels seus representants. Després en tenim altres dues iniciatives que fan referència a les fundacions i a les empreses públiques, en el sentit que en els patronats de les fundacions públiques o aquelles fundacions, la participació de la qual és majoritàriament pública, n'hi hagi representació de les Corts de tots els grups parlamentaris. És a dir, proporcionalment al número de diputats, però almenys un per grup parlamentari. En les patronats de les fundacions i en els consells d'administració de les empreses públiques o de les empreses que el capital social majoritàriament és públic. A més, que s'anomenen 3 auditors, tant en les empreses públiques o empreses de capital social majoritàriament públic, com en les fundacions públiques o de participació majoritàriament pública. 3 auditors nomenats per les Corts, 2 a proposta dels partits de l'oposició o dels grups parlamentaris de l'oposició i 1 a proposta del partit governant. Això vol dir que dels 3 auditors la majoria sempre estarà en la part del Parlament que no dona suport al govern, és a dir, en l'oposició. També vol dir que els que estan en l'oposició tindran que posar-se d'acord per a proposar. Així garantim no només la fiscalització, que no és com ara, que els que fiscalitzen els nomenen els mateixos que han de ser fiscalitzats, el zorro a cuidar les gallines, no. A vostè el fiscalitzarà algú de l'oposició, evidentment hi haurà algú també del partit majoritari per a que pugui, en el seu cas, fer un vot particular o també que no n'hi hagi abusos
partidistes a l'hora de fiscalitzar els comptes d'una fundació o els comptes d'una empresa pública. Però ens garantim d'esta manera que n'hi hagi auditors nomenats per el Parlament que controlen els comptes i les destinacions dels diners públics. I vosaltres direu, bueno, però si tenen que nomenar-lo les Corts i el PP és majoria absoluta, no la votarà la proposta. Bueno, doncs el que se diu és que si no se vota, se tornarà a convocar un ple, i si tampoc se vota, en qualsevol cas, fins que no estiguen nomenats els auditors, l'empresa pública no podrà tindre activitat ninguna, ni podrà tindre cap consignació pressupostària pública, ni desviació pública de diners públics a aquesta empresa, i el mateix en les fundacions. És a dir, mentre no n'hi hagi, si el PP no vol votar-ho, que no ho faça, però la fundació no podrà funcionar i l'empresa no podrà funcionar. Que nosaltres ja ho hem pensat, això també. Després hem fet una proposició de llei per a... És que ens han deixat moltes cases els reis. Per al registre de contractes menors i pagaments per caixa fixa. En esta proposició de llei el que se fa és plantejar que n'hi hagi un registre públic d'accés a tots els ciutadans. Tots els ciutadans tindran accés a aquest registre públic salvaguardant les dades sobre persones físiques que estiguen protegides per la Llei Orgànica de Protecció de Dades. Ara bé, els diputats de les Corts Valencianes, tots, tindran accés a totes aquestes dades que estiguen en el registre, també les de les persones físiques, amb el consegüent deure de guardar reserva sobre les dades que estiguen protegides. Però també hem de saber si n'hi ha 4 empreses que tenen el mateix gerent o els mateixos administradors, i això només se sap sabent els noms. Això serà de caràcter restringit al públic, però no als diputats de les Corts Valencianes. Estarà escrita a la Conselleria d'Economia i Hisenda i ahí per lo menos tindrà que haver la data del contracte, la quantia, l'objecte concret, la conselleria contratant, el programa del pressupost al que s'assigna, l'adjudicació i les raons de l'adjudicació. De manera que si se donen fraccionaments il·legítims de contractes majors, és a dir, que jo tinc una obra que val més, però la fraccione, doncs se pugui detectar. I a més, també controlarem els pagaments per caixa fixa. N'hi haurà 3 seccions en aquest registre: la secció de contractes menors, la secció de pagos per caixa fixa i la secció de contratistes. Tot contratista que vulgui contractar contractes menors amb l'administració tindrà que estar inscrit 3 mesos abans de la primera contractació que realitzi, i també tindrà que figurar la seva raó social, el seu capital social, l'experiència en el sector públic si és que la té, etc. Només ho teniu això en el text també. Junt a això, ja us vam enviar una nota, però també sabeu que hem tornat a presentar un recurs d'empart davant del Tribunal Constitucional, perquè anem a seguir denunciant tots els atropellaments que patim els diputats així en les Corts. No anem a deixar passar ni una sola de les vulneracions de drets que patim bàsicament quan volem exercir la nostra obligació i el nostre dret de controlar el govern. I també la teniu així per si li voleu pegar una ullada. A més d'això, anem a fer una sèrie d'accions que ara vos explicarà Mireia sobre control del pressupost i de despeses relacionades amb el pressupost, que ara vos explicarà d'ella, i després, si de cas, entrem en les preguntes que tingueu a formular. Moltíssimes gràcies. Anem a veure, en realitat són mesures complementàries a l'acció legislativa que proposem. És a dir, som conscients, i així s'ho ha demostrat el Partit Popular constantment, que ells són capaços de legislar, de proposar lleis i després no seguir un control d'aquestes pròpies lleis. I per tant, sense saber fins a quin punt han aprofitat per a qualsevol cosa. I aleshores són molt senzilles, però sí que creiem que també són fonamentals, perquè el que fan és posar el primer punt de partida per a que l'activitat de control siga eficient.